A veure, el que ve ara és molt heavy. M'han xivat que avui l'avió d'Emirates de les 14:30, hora Zulu Charlie Flanger, surt amb una mercaderia perillosa. Els operaris no en saben res, per la seva seguretat. Hi ha uns senyors vestits de blanc. Rotllo astronauta, epidèmia mundial, morirem tots. Que són els únics que poden tocar... els pollets! Sí, senyor! Milions de pollets moníssims i catalans! Ja tenim el viatger espacial, aquí. Ai, 17.000. En un camió? En un camió. I on van? A Xina. A Xangai. Ah, a Xangai. Pobrets. I el viatge? A les bodegues, sí. Les maletes van amb contenidors tancats i sobre amb unes planxes obertes perquè puguin respirar. Va totalment obert. I la bodega de l'avió també va climatitzada, o sigui, ja va preparada perquè els animals vagin correctament. Serà el seu primer i últim vol en avió. Lo que hay aquí, el verde es hidratación. Es agua y minerales. Hòstia, sembla fairy. Per fer chop suey. Para reproducir. Ah, per reproducir. Són pollets sementals. No són pollets, són pollassos. Avui anem justets, anem una mica justets, perquè el camió ha tingut una petita avaria i hem tingut que canviar de camió i traspassar tots els pollets d'un camió a l'altre i tornar cap aquí.